Hola! Pues ja anava sent hora que pengés un nou vídeo. Avui estic a la classe de la Cristina perquè, ara acaba d'acabar l'institut fa 5 minuts i el que faig és que vaig a la seva classe i estic amb ella, però avui no ha vingut perquè està malalta, així que jo segueixo anant a la seva classe, l'únic que ella no està aquí. Us explicaré com va tot fins ara, una mica d'actualitzacions, doncs per començar, s'ha acabat el trimestre passat, en plan el primer trimestre s'ha acabat, i ha començat el segon, i això vol dir noves assignatures. I la primera assignatura que tinc a la primera hora, òbviament, és geometria. I és la continuació de la geometria que tenia el trimestre passat, l'únic que la gent ha canviat una mica, i la veritat que el grup m'agrada més, i el guai d'aquesta classe és que ens podem sentar amb qui vulguem, llavors me sento amb gent que em cau bé. Així que, per aquesta part, tot bé, i geometria, anava a dir geologia. Se'm dona més o menys bé, no tinc dificultats i és el de mates que més m'agrada, dintre del que cap, que m'agradin les mates, no? Però està bé. Després tinc una assignatura que es diu Current Issues, que bàsicament parlem de notícies que passen als Estats Units, òbviament. Tipus el que està passant ara amb el Trump, del seu impeachment, que és bàsicament que l'estan jutjant perquè va fer una trucada amb el president d'Ucraïna demanant-li un favor. Llavors és la lia pardíssima i l'estan jutjant i no sé, queda abús de poder, un lío. Llavors en aquesta assignatura el que fem és que cada dia analitzem les notícies que passen i què més? I també estem jugant un joc, que és com un joc però que a la vegada és el projecte del trimestre, que el que fem és que tenim com uns països ficticis i cada país té com un líder i llavors, jo no soc líder però estic en un grup, i llavors hem de controlar el país de comprar coses i gastar coses i hem de negociar amb altres països, és molt interessant i és entretingut. Després m'he apuntat a la banda, a lo de tocar els instruments i m'agrada molt, jo m'he apuntat bàsicament perquè vaig pensar que seria divertit i perquè quasi tots els meus amics estan a la banda, així que vaig pensar que seria guai. I doncs ja no fan marching band, que és això d'anar amb els instruments i tocant i caminant, no. Però hi ha una cosa que és ara, que és concert season, que bàsicament fan concerts. I llavors, quan toquem sentats fent concert, doncs jo toco coses tipus cascavells, triangle i coses així. Però també fem una cosa que és, no fem concerts, però també fem actuacions, que és això que fan drets com si anéssim caminant però no caminem. I llavors hi toco la bateria, i és superxulo, perquè llavors tinc el platillo i la d'allò, llavors tinc el tu, i no sé, és molt xulo. Vaig començar ahir i m'agrada molt, i el noi que tinc al costat, que se suposa que m'ha d'ensenyar, està perdent una miqueta la paciència amb mi, perquè sóc lenta, però que vaig començar ahir, Llavors no llegeixo partitures i jo li miro les seves mans quan toca, llavors jo intento imitar-lo, així que hem de llegir partitures. Per això m'agrada la percussió, però I què més? Sí, perquè també és molt repetitiu tot, així que ho entenc fàcil. Després tinc meteorologia, perquè m'havia d'agafar alguna de ciències i dic, mira, ja que no tinc això a Reus, provo. I és una barreja entre biologia i química. Mira, vaig una mica perduda, perquè a part que sóc en anglès és un vocabulari que, a veure, a mi a l'insti anglès del col·le no em van ensenyar com es diu anticicló i coses d'aquestes en anglès, i la pressure i no sé, vaig una miqueta perduda, però jo vaig fent, la profe és molt simpàtica i m'ajuda en tot que necessito, per tant, en aquest sentit, està bé. I segueix sent interessant, vull dir, a mi la biologia m'interessa, així que, no... M'agrada, és entretingut i, a veure què passa. Avui hem fet un examen. Però el bo d'això és que podem fer els exàmens amb els apunts al costat, per tant, és simplement entendre-ho per buscar i escriure, per tant, tampoc és que sigui molta feina, però, en aquest sentit m'agrada. I després hi ha bioethics, que és com de debate, però sobre temes de biologia, tipus... No sé, ara la setmana passada vam parlar sobre l'experimentació amb humans i ara aquesta setmana estem fent... la pregunta és si els atletes haurien d'utilitzar esteroids, perquè és com en anglès, no sé, és que ja soc bilingüe, no? Però això, i que parlem sobre aquests temes i començarem a fer debates després de les vacances de Nadal
i ara de moment doncs, simplement fem així treballs per aprendre com es fa la recerca abans de fer el debate i ja doncs, farem debates. I bàsicament això és tot en tema de les assignatures. Bueno, doncs una altra cosa de la que us volia parlar és que ara he començat a fer competitive cheer, que és bàsicament lo de les animadores, però en comptes d'anar a animar partits el que fem és que anem a competicions. I les competicions estan dividides en 3 rondes. La ronda 1, que és de moviments i salts. La ronda 2, que és de voltaretes. Jo no. I l'altra, que és la dels stands, que és això de pujar la gent i fer com piràmides. I bueno, doncs si a l'equip som, no sé, crec que som unes 19, doncs a cada ronda hi ha un número. I el número màxim és a la ronda 1 i a la ronda 3, que crec que són 16 persones, per tant hi ha gent que es queda fora. Llavors les posicions es van canviant molt sovint. Per exemple, un dia potser estàs dintre i el següent dia estàs fora. Per tant, és com que has de lluitar per tenir un lloc, i jo això al principi anava estressadíssima perquè pensava que no em ficarien a cap lloc i al final estic. La setmana passada em van ficar a la ronda 1 i estava a més al davant i al centre. Jo així la liaré parda, però no la vaig liar parda. Però bueno, el que deia, que al principi em vaig agobiar bastant pel tema aquest d'això, de que haver-te de guanyar la teva posició perquè no estic acostumada a tenir tanta pressió sobre mi, i el fet d'haver de lluitar per una posició, no sé. Que ens ho tracten molt les entrenadores de que és una cosa que no és culpa nostra, que hem de fer el que puguem, però mira, que si una competició no estem en una posició, la següent potser sí que estem, i que va canviant i que no és culpa de ningú, en plan, que si tu et roba, Que el que passa que no hi ha robatoris de dir, vale, doncs jo tinc una posició, llavors m'han tret a mi, han ficat una altra, doncs és culpa de l'altra. Doncs no, és culpa teva per no haver-ho fet suficientment bé. No sé, que no ens hem d'estressar per això, però jo al principi estava molt agobiada. Però ara estic bé. I jo la setmana passada estava només a la ronda de posicions, a la ronda de moviments i salts, però una noia s'ha lesionat, per tant estaré aquest cap de setmana, a la ronda 1, la de moviments i salts, i la de piràmides. I bueno, a veure com va, ja veurem què passa. Però bueno, m'agrada. Sí, i també que ha canviat a Cheers, que els entrenos són de dilluns a divendres, de 4 a 6 i mitja, o sigui, cada dia 2 hores i mitja. Vaig una mica estressada per això també, perquè llavors no tinc temps de res, perquè m'aixeco. M'aixeco a les 6 i mitja, després acabo l'insti a les 2 i mitja. Llavors tinc temps per fer deures o alguna altra cosa a l'institut, fins a les 3 i mitja, que he d'anar cap a l'entreno. Llavors preparar-me i tot, l'entreno comença a les 4, acaba a les 6 i mitja, llavors vaig a casa, que arribo cap a les 7, llavors a les 7 m'he de dutxar, he de preparar el dinar. Carter Walker, to the office, please. He d'arribar a casa, m'he de dutxar, he de sopar, m'he de fer el dinar pel dia següent, perquè me l'emporto a l'insti. I bueno, si he de fer alguna altra cosa, llavors vaig a dormir. I clar, jo intento anar a dormir cap a les 9, perquè el dia següent m'he d'aixecar entre les 6 i les 6 i mitja. Així que no tinc temps per descansar, però bueno, ja tindré temps per descansar quan torni, suposo. Però bueno, en tema d'això, doncs, crec que això és tot. Una altra cosa és que amb el tema amb el Jack i la Christine segueixo estant molt bé. I això, i és com que intenten que cada cap de setmana fem alguna activitat junts, doncs encara que sigui anar al cine o anar a visitar algun poble, sempre estan intentant fer activitats amb mi. I en el tema de trobar-me a faltar de casa, d'allò que tenia al principi, vaig passar una època que vaig passar molt malament, que plorava cada dia, i a més em passava a l'institut, llavors anava, en plan sortia de la classe, anava al lavabo, plorava i tornava a la classe, i jo què sé, em passava de vegades a una hora on la Cristina no tenia classe, jo sabia que no tenia classe, llavors en comptes de ficar-me a plorar al lavabo jo sola, doncs anava a la classe de la Cristina a dir que m'està passant això, llavors ella es quedava amb mi, parlava i tal. I també que si la Cristina tenia classe o així, em va dir a cap d'estudis que quan volgués podia anar a parlar amb ella. I també em va passar una vegada que en comptes d'anar a plorar jo sola al lavabo, doncs em vaig anar a parlar amb la cap d'estudis. I també estic molt contenta de que estic en un molt bon entorn, de que ara ja tinc amigues, tinc amics, està la Christine, està la meva coordinator, que és la Wendy, que també m'ha ajudat molt.
que també puc parlar amb ella quan vulgui, la truco, li envio un missatge i fem Skype o qualsevol cosa, per tant també estic molt bé en aquest sentit. I això, i qualsevol profe puc parlar amb ells perquè em porto molt bé amb tots. I això, no sé, que tinc moltes persones al meu abast que estan disposades a ajudar-me en qualsevol moment, per tant en aquest sentit ja estic molt contenta. Però tot i així ja no ho necessito perquè quan tinc així baixons en tinc potser un cada 2-3 setmanes, per tant ja no és allò que em va agafar al principi, que em va durar un mes, més d'un mes jo crec. Però bueno, que ara estic bastant millor i això és l'important. I bueno, doncs això, que ja estic bé en aquest sentit. I estic molt més còmoda amb tot i amb tothom i ja tot va millor en aquest sentit. Bueno, doncs ara us faré un tour per l'institut i bueno, això és la classe de la Christine, que com podeu veure té allà un pòster de Harry Potter i la bandera dels Estats Units que tenen totes les classes i bueno, està molt mona, decorada i totes les classes estan així decorades i bueno, doncs això seria la classe de la Christine. Aquesta és la classe de la Miss Walton i aquí vaig fer geometria el trimestre passat. Aquesta és la Miss Walton. Hi! Hello. Is there something you would like to say to my friends and family? Just that Maya is wonderful and I enjoy having her in class and she always smiles and she's very funny. Oh. Oh, I know those days. You have that copy? Hi. Yeah. Oh, I can't remember one. Hi, Miss Davies. Hi, Maya. Would you say something to my friends and family? Yes, I would like to say thank you to your friends and family for sending you here so we could get to know you. Okay. Oh. I have had Maya in drama and in English class, and she is just a light. You know, she shines, and everybody kind of latches onto that. I admire how she isn't afraid to put herself out there. The first day in drama class, she jumped right in like she belonged there, and she, kind of took the lead, and all the kids followed her lead after that. So she just enjoyed having class and so special. Thank you for sharing her with us. Oh. Doncs aquest és el 600 Hallway i és doncs hi ha les classes d'anglès, no s'enfoca. Hi ha les classes d'anglès i les classes de mates. I aquesta és la Miss Davies. Aquesta és la classe del Mr. Johnson i us explicaré el que m'acaba de passar. Que és que jo he vingut i dic, bueno, puc gravar la teva classe. I hi havia 2 estudiants fent exàmens. I els ha fet fora de la classe, aquest és el fons de pantalla i tot, els ha fet fora de la classe perquè jo pogués gravar aquest vídeo. I de fet s'ha posat a recollir el seu desk, no sé, el seu escriptori. I m'ha fet molta gràcia. I bueno, no sé, que és com que saps que molta molèstia perquè jo pogués gravar aquest vídeo. I bueno, jo vinc aquí a segona hora, que fem lo dels current issues i parlem, ja us he explicat abans que faig lo de les notícies. I bueno, i és molt guai perquè, com ja heu vist per allà, per aquí més ben dit, té moltes banderes. I allà té la bandera de Suècia perquè ell és com mig suec o alguna cosa així. I de fet l'any passat van estar acollint a un estudiant de Suècia. I això és tot. Aquesta és la classe del Mr. Ruska. I bueno, com podeu veure tot és molt americà. I bueno, doncs aquí vaig fer història el trimestre passat. I aquí serà on faré la setmana que ve, el trimestre que ve també 2 hores, perquè faré una classe sobre l'Holocaust i després també faré història una altra vegada.